ha dies que encara et busco, no en les fotografies ni als cementiris. Et busco en coses petites, en una manera de fer, en una paraula, en un olor que apareix de sobte i em porta molts anys enrere, a la cuina, a casa. A tu la malaltia se't va endur massa coses, et van esborrant a poc, i això va ser el més difícil, perquè abans de marxar ja t'estaven perdent. Jo prefereixo recordar-te d'una altra manera, recordar la teva rialla, la teva força, la manera com tiraves endavant. Fins i tot quan la vida es posava difícil, perquè difícil ho va ser moltes vegades i tu sempre hi eres, sense fer soroll, sense demanar res, fent que tot funcionés com si fos fàcil. Ara sé que no era, ara sé tot el que carregaves sense que nosaltres ho veiéssim. Ara sé que estimar també és això, donar sense comptar, cuidar sense esperar res a canvi, ser refugi, ser casa, ser mare. Hi ha absències que pesen, la teva és una d'elles, però amb els anys he entès una cosa, no t'has quedat només en el record, t'has quedat en nosaltres, en la manera com estimem, en la manera com cuidem, en la manera com mirem els nostres fills. Per això quan algú em pregunta si encara et trobo a faltar, sempre penso el mateix cada dia. Però també cada dia trobo alguna cosa teva dins meu i llavors somric, perquè entenc que hi ha persones que no marxen mai del tot. I tu, mama, ets una d'elles.